Primer que farem serà barrejar una cullerada de bicarbonat de sodi amb 4 cullerades de sucre glas. Ho barregem tot bé i afegim alcohol perquè es formi una pasta per formar la nostra pastilla. Un cop formada la pasta, la introduïm al tap que farà de motlle per formar la nostra pastilla. Per preparar la base on ficarem la pastilla, utilitzarem sorra de platja i formem una espècie de volcà on al mig col·locarem la pastilla, per tal que el foc es mantingui. Un cop hem fet la forma i el forat, fiquem el coll per tal de fer foc i posem la pastilla al mig. Encenem el foc i esperem a que la química actuï. A la nostra reacció, el bicarbonat es descompon en carbonat de sodi, vapor d'aigua i diòxid de carboni, mentre que la combustió del sucre produeix vapor d'aigua i diòxid de carboni. Alhora, el sucre es caramel·litza per acció del calor. En aquest estat plàstic, el sucre s'infla per acció del gas desprès. Mentre aquest s'infla, la reacció continua i acaba per cremar-se en una reacció que combina la combustió i la deshidratació. El que s'obté de la reacció, doncs, és carboni inflat, amb una forma que recorda a una serp.